Centrem-nos doncs en això ara, en aquests records fotogràfics, videogràfics. El temps ha canviat, la tecnologia s'hi ha introduït de ple i l'originalitat també. Adrià Recasens, bona tarda. Bona tarda, Edu. Escolta, tu com a home casat, tens un bon record de fotografies d'un dia tan especial com aquest. Jo no m'he casat, eh? Però no dubtaria en requerir els serveis de la proposta que avui et porto. Va, quina és aquesta proposta? Explica'ns. Doncs mira, ara ho comentaves, no? És important sempre mantenir el record, no?, d'una data tan assenyalada com és un casament. En el sentit del vídeo és el que volem parlar avui a Ràdio Ciutat de Tarragona, perquè, clar, ara avui en dia, com deia, s'ha avançat molt la tecnologia, es veuen moltes coses, coses molt innovadores, coses molt originals, però els convidats que porto van ser pioners en aquest sentit a Tarragona. D'una banda, tenim el Ricard Caballol, soci propietari de l'agència eventfilms.com. Bona tarda. Hola, bona tarda. I d'altra banda, l'Alicia Burgos, que en el seu dia va ser clienta d'aquesta agència com a núvia, ara ja casada, sí, i que després es va animar a llançar el seu propi projecte. D'una banda, el fotomaton.net i l'eShow Animación. Benvinguda. Gràcies. Expliqueu-nos vosaltres, en el vostre cas, com va sorgir la idea de llançar les vostres propostes i per quin motiu? Bueno, començo jo. Quan va néixer Event Films, la veritat que anava més destinat a empreses, ¿vale?, perquè el primer projecte que va tindre Event Films va ser un vídeo per empresa bastant gran, ¿vale?, a nivell territori nacional. I, bueno, suposo que el fet de que hi hagués molta demanda ens vam decantar cap a les bodes i cada cop hem anat tirant més a bodes. Sí, ens vam especialitzar les bodes. Llavors, pues, bueno, va començar una miqueta tot així. I el teu cas, Alicia? Pues mira, yo a raíz de la boda, que hace un añito que nos casamos, contratamos un servicio que fue de fotomatón. Fue tan malo que decidimos dar el paso. Nosotros siempre hemos estado en el ámbito de la animación turística, soy animadora de toda la vida. Y bueno, el Alicia Animación creció por ahí, el dar el paso, el emprender y decir, allá voy, ¿no? El servicio que hacemos y el producto que damos es bueno, vamos a lanzarnos. Junto con este nuevo producto que es el del fotomatón, va encarado a las bodas, pero no en concreto, sino a cualquier tipo de evento, comuniones, cumpleaños. Y fue a raíz de eso, de una mala experiencia, no satisfacción. Exacto. I què és el que dona? Veig que totes dues empreses toquen, tant els casaments com també batejos i comunions i actes promocionals, els que sigui. És el que dona més, el casament? O és el que hi ha més? És el que té més sortida, el casament, per una empresa com aquestes dues que avui coneixem? Sí, és potser el que té més sortida, perquè, clar, estem parlant de que la gent... Abans potser sí que la gent no començava a casar-se a partir de... d'abril o així, però ara pràcticament hi ha bodes tot l'any. Llavors, bueno, és un cupo que tens cobert per tot l'any, que és al final el que et dona de menjar, saps? Llavors, pues, bueno, les bodes sí, és el que té més sortida. De moment té més sortida. En el vostre cas, ara comentava jo que vídeos molt disparatats i divertits, Jo he vist vídeos a curtmetratges, videoclips, ja no només de la boda en si, sinó també per a una forma prèvia de fer la invitació o de sorprendre els convidats, no? Sí, bueno... Traient de base el que és el vídeo clàssic de boda de tota la vida i l'àlbum de fotos, el client sempre vol coses noves, llavors pues, bueno, sí que vam ser un dels pioners que, aquí a Tarragona que bueno, vam introduir el fet de fer un curtmetratge o una pel·lícula i intentar-ho posar el mateix dia de la boda, o sigui, que la història tingués un enllaç amb la boda i amb una història pues, com si fos algú que passés en aquell moment. Val? Llavors, pues, bueno, demanen videoclips, demanen curtmetratges, bueno, demanen de tot, i nosaltres tenim que estar disposats a fer-ho. Abans parlàvem d'una petició de mà, en el vostre cas també vau fer un vídeo en aquest sentit, sí, no? També. Des del propi cine, la núvia veient a la pantalla... Això mateix, propi cine, veient la pantalla, la petició de mà, llavors el que es feia és lligar aquest curtmetratge en el moment que entrava el núvia a demanar. Per tant, per vídeo i per real, eh? Sí, per vídeo i per real, sí. I també he vist... cameos, de personatges famosos, això, no sé si és potser el més complicat o el que més us demanen, o com ha sorgit això? Això és complicat, això va ser un dels primers curtmetratges que va tindre molta tirada, i bueno, ens vam engrescar nosaltres i els nuvis, i bueno, vam proposar de treure algun personatge així, bueno, mig famós, d'aquests famosos que estan retirats, i bueno, pues, en un cas pues, vam treure, el primer vídeo vam treure el Barragán, el famós Barragán,
I bueno, va ser com un revulsiu, perquè a partir d'aquí pues, venia la gent i tothom et demanava de, bueno, pues vull fer un altre vídeo que surti. Però bueno, clar, això també té un cost i els nuvis també tenen un límit. Parlem de vídeo, que això és difícil explicar-ho, no? Perquè és vídeo, però sí que podem escoltar precisament un fragmentet d'aquest cameo. Hola, ¿cómo estamos? ¿Pero este no estaba muerto? No, la polla se me murió, pero yo no. Comprende. ¿Y la policía? ¿Y vosotros? ¿Quién sois? ¿Qué os ha pasado? Pues mira, que en plena boda nos hemos quedado sin dinero, ha venido la metre que o pagamos en media hora o nos echa todos a la calle. Ah, ¿qué os vais a casar? Que nos hemos casado, sí, ahora mismo. Oye, llega la boda. ¿Con el novio? Sí. Hombre, ahora sabrán lo que es follar sin ganas. ¡Os traigo! ¿Y los invitados? Los invitados, ahí están. No los ve, ¿eh? Allí. Hola, ¿cómo estás? Això anava concretament d'un segrestament, no? Em sembla. Bueno, això anava que una història d'aquestes que demanen els nuvis i el que vam fer pues, es va projectar ja en directe i fer-los creure als nuvis que els convidats no podien pagar el convit i llavors pues, es crea una història per anar a buscar els diners per poder pagar el convit, ¿vale? Una miqueta. Has vist, Edu, és qüestió de fer riure i de sorprendre. No, això mateix. Trobo que sí. Què és el que acostuma a gastar-se una parella que es vol casar en l'hora de conservar aquest tipus de records? I ara aquí suposo que podrem parlar des de la vessant de fotografia com també des de la vessant de vídeo. Què és el que diu de mitjana? Destino tot això a conservar un moment en especial. Bueno, aquí, clar, es podrien debatir moltes coses, val? Sí, com què? Bueno, es podria debatir moltes coses que... Clar, el tema de la fotografia, hi ha hagut un punt que ha arribat... Hi ha molt d'intrusisme, vale? O sigui, el que és a nivell de foto. Llavors, molta gent, pues, té una càmera, fa un petit curs i es posa a fer fotografies de boda, vale? Llavors, clar, nosaltres a vegades estem competint pues, contra gent que potser durant tota la setmana està treballant en una empresa i arriba al cap de setmana i es posa a fer reportatges de boda, val? Llavors és una miqueta això. A partir d'aquí, pues, els nuvis poden gastar, pues, el que t'he dit, els preus són molt, molt variopintos, no? Però bueno, per tindre un bon reportatge, tant fotogràfic com videogràfic, pues, estaríem parlant de partir de 1.500 euros, tranquil·lament. Vale? A partir d'aquí, tot el que fins on vulguis arribar. Val? Si vols àlbums, si vols vídeos especials... Bueno, això que cada nuvi, doncs... al seu gust. Tenim a l'Alicia Burgos, sí? molt callada. No sé si coincideix amb el que està apuntant ara en Ricard Caballol, d'una banda l'intrusisme, i d'altra banda no sé si aquesta mala experiència potser també era conseqüència d'això, de manca d'una oferta professional a l'hora de poder disposar d'uns bons recordatoris. Sí, fue una mala experiencia, pero en el fotomatón. En la fotografía contratamos a ellos, a Benfilms, y desde luego fue lo mejor que pudimos hacer. Estoy de acuerdo en que hay novios que, bueno, invierten más o invierten menos en el servicio de la fotografía, de un buen vídeo. A día de hoy, después de haberme casado, a todo el mundo le digo, o sea, después de todo el dineral que nos gastamos, porque es así, en tantos extras, en tantas chorradas, en tantos detalles, en el banquete, en la comida que sea buena, el que pase la boda y tengas unas fotos profesionales, de verdad que ellos tienen un trabajo espectacular, que tengas ese álbum. Claro, yo también he de decir que contraté todo el pack, todo lo que hacían y más, ¿vale? Pero el vídeo, todo, todo. Nosotros hicimos, mira, por ejemplo, contratamos el servicio de fotografía y vídeo de la boda, luego hicimos el posboda, porque claro, yo quería la foto típica de la novia de que quiere. Mare de Déu, eh? A mi ho sento, eh? Però tantes coses i tanta parafernalia se'm passen les ganes de, ni de casar ni de què va? De oh, quin cansament. És un record per tota la que vida. Què va, eh? Què va, què va. Para nada, ya te decía. Nosotros también hicimos un videoclip, como comentaba mi compañero, y bueno, es que es genial, claro, yo soy del mundo de la farándula, entonces a mí todo esto nos gustaba y queríamos hacer una boda diferente y al final es eso, ¿no? La foto y el vídeo, sí, es muy típico, pero el toque que le da cada novio y lo que al final nos ayudan ellos, ¿no? Los grandes profesionales de la fotografía, como ellos y del vídeo, que nos aportan ideas y que, bueno, juntos pues crean maravillas. Sí, que ja i no cansa la... això a la parella? Això no els esgota després de... No queden esgotats després d'estar tot el dia i no sé quants dies aquí pendents de la imatge? Para nada.
Para nada, para nada. A nosotros en concreto, nosotros, claro, en mi pareja y yo nos gusta todo esto, nos gustaba organizar, soy wedding planner, o sea, me gusta organizar la boda, el evento, entonces buscando, organizando la imagen, si es que no te, en la boda no te das cuenta de que estaban. Yo he visto luego después de la boda fotos y tramos de vídeo que he dicho, pero ¿y esto? ¿No se habían ido ya? O sea, ¿dónde estaban? No estás por ellos. Sí, sí, no te das cuenta, para nada. Las cuatro fotos típicas de protocolo, ¿no? En el aperitivo, pero el resto, para nada. O sea, no te agobia. ¿Y qué se implica más, el novio o la novia, en todos los preparativos? Y en este caso estuve reñido, ¿eh? ¿Sí? Sí, sí. Jo puc dir que, que els dos van amb molta il·lusió i al final cadascú posa de la seva part. Jo crec que està molt igualat. Sí que la núvia sempre té més protagonisme, això sempre, però que vull dir que els dos sempre van amb la mateixa il·lusió. Sí. Ja m'han dit a mi ara, Adrià, ja m'han dit Edu Antibodes. Ja estic rebent whatsapps, ja, vaja, sí, ja m'estan posant aquest qualificatiu. No sé si els tenim als estudis de Radio Ciutat de Tarragona, en Ricard Caballol i l'Alicia Burgos. No sé si, com en les tendències que ara ens explicava també aquest mestre de cerimònies, aquest humorista com en Xavier Castells, arriben de l'estranger i les bodes, els casaments, s'inspiren amb allò que passa fora de l'estat. Sí, ens fixem molt en això. Busques una miqueta, vas mirant una miqueta novetats i t'inspires bastant amb el que està passant, no sé, per exemple, als Estats Units, no? Què és el que s'està portant? Pues, sí. Cap allí vas una miqueta, saps? Al final no és que ens copiem, però sí que ens inspirem, saps? Llavors, pues sí, la veritat, que sempre hi ha algun innovador i llavors... Pues, és com tot, no? I segur que ells també d'aquí, eh? Sí. Claro. Sí. També innovem, nosaltres, també, eh? Tots I us puc preguntar per les tendències, pel que fa, doncs, això, els records d'una cita com és un casament, de cara al futur? Les tendències... Què és el que últimament demanen més, o...? No el que demanen ara, sinó el que creieu que demanaran. És a dir, hem parlat d'una evolució constant, parlàvem d'uns recordatoris o d'unes fotografies d'un fet molt tradicional. El moment en què ara s'estan sol·licitant videoclips o coses tan esbojarrades com la que ens explicava en Xavi Castells, sí. Què es demanarà en els casaments dels propers anys? No ho sé, cada cop els nuvis volen més coses. És el que li comentava abans a l'Alicia. Vull dir, jo porto 10 anys al sector i te puc dir que fa 10 anys potser pues, una boda per nosaltres durava 8 hores, val? I ara pues, dura entre 12 i 14 hores. Nosaltres, com a fotògrafs. Clar, arribes a el que és el restaurant i hi ha moltes coses, saps? Ho volen tot, val? O sigui, l'altre dia, per exemple, vaig a una boda i tenien un futbolín allí a la boda, saps? Vull dir? Llavors, pues, bueno, clar, és com, saps? És a la boda i donar-li tots els serveis que puguis als convidats. No sé si vol afegir alguna cosa a sí, en el, claro, en el sector de, por ejemplo, el fotomatón, al final la tendencia es, he visto esto en esta boda y lo quiero para la mía, pero lo quiero mejor. Y va evolucionando así, ¿no? Yo más y mejor, y vamos así. Entonces, en el fotomatón, por ejemplo, nosotros hemos innovado muchísimo con el nivel del atrecho, que es todo lo que la gente se coloca para hacer la foto. Entonces, claro, eso es brutal. La decoración, el que la gente al final se vea en la pantalla y el hecho de que se ven ridículos, el hecho de hacer el tonto, que para mí es tan normal, pues claro, es tan gracioso, se divierten tanto, que al final es como, a ver, ¿quién más? ¿Quién más? ¿Quién más? Y esa, bueno, la tendencia, ¿dónde llegaremos? No lo sé. Pero yo adelante, yo llegaré con ello porque, vamos, a experimentar lo que sea. Vull allò, però que sigui encara millor. Sí. El meu sempre. Sí, sí, és una mica d'aquesta la tendència, sí. Ricard Caballol, Alicia Burgos, gràcies per compartir aquests minutets avui amb nosaltres. A vosaltres. Molt bona feina. A vosaltres, moltes gràcies. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adrià, gràcies també a tu. Fins ara. Fins ara.